s'han reunit una sèrie de gravacions que són un poc una síntesi de tots els estils musicals i al mateix temps de tots els tipus d'edició sonora en objectes al llarg de l'existència de la música gravada en estereofonia. Són 6.000 vinilos o long plays exactament i 8.000 CDs aproximadament. La col·lecció comença l'11 de març de 1970 en l'adquisició d'un disc de Serrat, justament quan comencia a treballar, comencia a guanyar alguna plata i a partir d'aquell moment he seguit mantenint la costum, he seguit mantenint l'afició fins ara. Todo pasa y todo queda. Sempre he pensat que la música cal escoltar-la de la millor manera possible, encara que no puguem tindre els músics en viu tocant en casa, com en l'època del Renaixement o en l'època barroca. He tractat d'acostar-me de la millor manera possible a aquesta situació ideal d'escoltar la música en el major realisme que fora possible aconseguir. He adaptat la casa un poc en funció d'aquest requeriment. Una inversió molt important en diners, però sobretot en temps, de cara a saber què estava adquirint en cada moment, no sols en els aparatos de música, sinó en les gravacions. Les gravacions no estan escollides perquè foren gravacions de moda que apareixien en cada moment. Hi ha un procés de selecció previ de cara a avaluar el per què adquirir una gravació i no una altra. Sí que és una afició cara si se du a l'extrem de màxima qualitat, com és un poc ha sigut la idea i és encara la idea. Crec que és el moment adequat de passar el testic. Tinc també moltes edicions singulars com a tal objecte, per el disseny, per la qualitat sonora, per una sèrie de particularitats. Espero que siga un motiu de satisfer la curiositat de molta gent, de que puguen conèixer una sèrie de músiques que no són les habituals, que no són les que normalment sentim als mitjos actuals d'emissores de ràdio o de televisió. No careix la col·lecció d'aquest tipus de música, però sí que li he donat menys importància que a altres estils musicals, per una raó de logística, en certa manera. És que a Julio Iglesias el podem trobar el dia que vulguem en el Corte Inglés i la música de l'òpera de Wagner, dirigida per Solti, difícilment la encontrarem en una estanteria per allí. Hi ha edicions úniques, en el cas, per exemple, d'un conjunt de música electrònica alemana que edita 250 còpies d'una gravació, però totes diferents. I una d'elles està ací en casa. Tinc l'únic CD que s'ha publicat gravat en música, però que no és redó. Aquesta és la casa de camp que tinc. Realment és una reproducció del xaletet de la caseta on se funda una casa discogràfica, Motown, en Chicago. És una de les discogràfiques més importants dels Estats Units. És la discogràfica en la que únicament apareixen discos de músics negres i alguns dels músics d'aquesta discogràfica eren els Jackson 5, Stevie Wonder, Diana Ross, Aretha Franklin. L'homenatge a Machado de Serrat, perquè era l'únic disc que tingui durant un any i mig i era el que usava quasi tots els dies.
un àlbum, la tetralogia de Wagner, dirigida per Solti. Un conjunt, doncs és molt tòpic, però pot ser Pink Floyd, més per la faceta de negoci que per la faceta estrictament musical, com han sabut gestionar el seu negoci al llarg dels anys. Junta als Beatles, crec que són les millors empreses dedicades al negoci musical. Una cançó és molt tòpic, però l'himne a l'alegria de Miguel Ríos. I una veu, Alfredo Kraus. Crec que és el gran cantant d'òpera, crec que és la persona que millor ha sabut utilitzar aquest instrument que és la veu.